Aquest és el darrer any del projecte quadrienal al Molí d'Espígol, a capital dels Ilergets. El que hem volgut fer és donar continuïtat als treballs que vam fer, doncs, o que vam desenvolupar l'any passat i que ens van demostrar que els accessos, almenys pel cantó est de la ciutat ibèrica, eren molt més complexos del que inicialment havíem proposat. Doncs bé, el que veureu ara són els resultats d'aquesta campanya, que ens està portant també molts dubtes, però també moltes expectatives i moltes noves hipòtesis per poder demostrar en el futur. En aquesta campanya el que hem fet és ampliar la zona d'excavació ben bé des del punt on la vam deixar la campanya passada, que és el mur aquell que tenim allà. Això ens ha permès obrir una àrea força gran, amb una gran concentració d'estructures, algunes d'elles força ben conservades, però d'altres també molt arrasades, el que ens ha generat tota una sèrie de dubtes interrogants i ens planteja tota una sèrie d'hipòtesis sobre l'accés i el sistema defensiu a la ciutat ibèrica. Ens trobem en un dels punts més destacats d'aquest sistema defensiu, en el qual a més veiem diverses fases. En un primer moment veiem aquesta torre amb acabament angulós que està totalment farcida. En un segon moment reforcen encara més afegint aquest forre de cantonada arrodonida que ens demostra no només que estan protegint i millorant la defensa de la ciutat, sinó que a més adquireix una visió, un aspecte molt més monumental. Aquesta darrera campanya ens ha vingut a demostrar que l'accés a la ciutat ibèrica del Molí d'Espígol era molt més difícil o potser molt més complex del que inicialment havíem suposat. Però no només complex, sinó també monumental, amb unes solucions poliorcètiques mai vistes fins al moment pel món ilerget, almenys en el període ibèric ple. Això no fa més que reafirmar que el Molí d'Espígol havia de ser un gran jaciment important, una capital, precisament, del regne dels Ilergets.